Hola, em dic Arina Levin i sóc dels Estats Units. Hola, em dic Diego Muñoz i sóc de Madrid. I nosaltres vam participar en el campus de l'any 2010. Sí, vam estar a Artà, a Menorca, Girona i Andorra. I bueno, aquí estem ara mateix a Barcelona, aquí a Sants, prenent un cafè en català. I creiem que el campus és molt útil, que fareu molts amics, i amics que duraran i amics en català. Exacte, això mateix. Visca! Adeu! Adeu!